conferència que avui es fa, que és inèdita, però el seu origen és una tesi doctoral que va fer a la UB, a Història, sobre la transició espanyola, catalana, però amb el tema de la cultura. És a dir, com es va moure aquesta qüestió. A partir d'aquí, li vaig dir, sisplau, explica'ns, fes la síntesi per a una conferència, que ho discutirem, d'aquesta perspectiva. D'aquí el títol que tots han vist, si no recordo malament, Nova cultura per a nova societat, o Cultura per a una nova societat i les dades de la transició, que és el que sobretot ella ha treballat pormenoritzadament. Fins i tot amb vergonya pròpia aliena, perquè clar, surt molta gent allà dintre. Molts dels que estan per aquí surten en algun moment, perquè clar, en algun moment vas fer alguna cosa i vas estar en una manifestació, o vas publicar un llibret, etc. Bé, doncs valgui això com a presentació del Xavier Filella, i una mica un homenatge amb ell d'aquest tipus de persones que jo diria que una societat que en té molts és una societat que funciona. Probablement m'he deixat algun gremi a incloure, professors, què sé jo, farmacèutics, etc., aparelladors, però economistes ara, que també estan apostant alguns per la cultura molt a fons. Jo diria que una societat que genera molt d'aquests individus, d'aquests àtoms que a vegades diuen sueltos, perquè són com solitaris però col·laboradors, ells sols ja són un motor, no són d'aquells que necessiten tenir una institució a la qual marcar roda. No, ells ja tenen autonomia, llavors col·laboren amb un, amb un altre, no sé què, i això dona aquesta mobilitat de societat civil, aquest baix continu, que jo diria que una societat que ho té, perquè a més tot això, suposo que ja s'havia entès, és gratis, és ad amore, és a dir, el rendiment d'aquesta part de la seva dedicació és absent, nul. I clar, llavors una societat que té gent disposada, en lloc de fer vacances, llegir llibres i si pot escriure'ls, és una societat, jo diria, que va bé, i que com més n'hi hagi millor. Doncs sense res més, Xavier, endavant. Bon dia. Tens? Sí, penso que tens. Hola, molt bon dia. Moltes gràcies, Gonçal, per aquesta esplèndida presentació. En primer lloc, permetin-me que agraeixi l'organització i molt especialment en el Gonçal el fet que m'hagin invitat per estar avui aquí davant de vostès. I dir-los també que em fa una especial il·lusió perquè jo conec bastant bé la feina desenvolupada pel Liceu Maragall des de fa bastants anys, perquè he tingut l'ocasió de ressenyar molts dels seus llibres per diferents mitjans de comunicació i per tant avui em fa una especial il·lusió estar a l'altra banda i ser-ne protagonista de les seves activitats. I bé, sense més dilació, doncs començar a exposar la meva presentació i per això el primer serà anar gairebé 40 anys enrere i anar a meitat dels anys 70. Com vostès saben, el Congrés de Cultura Catalana es convocava l'any 75 amb participació majoritària del món cultural català i finalitzava en plena transició l'any 77. El Congrés proclamava d'una banda la unitat lingüística i cultural dels països catalans i també considerava, cito literalment, l'extensió total de l'ús públic, oficial i social de la llengua pròpia dels països catalans com a factor bàsic de coherència cultural i d'identificació nacional. Les seves resolucions, que abastaven 25 àmbits d'actuació, van acabar definint, però, un país que mai no va ser. L'any 1980, tan sols 3 anys després de la seva clausura, la societat catalana emprenia nous camins i les propostes del Congrés anaven caducant una rere l'altra, malgrat el poc temps que havia passat des de la seva elaboració. Certament, en els darrers anys del franquisme, Catalunya havia viscut profundes transformacions econòmiques, socials i culturals, i també un notori canvi demogràfic, és a dir, lingüístic, cultural i identitari, arran de les migracions dels anys 50 i 60. D'altra banda, la ruptura prevista en els documents del Congrés de Cultura Catalana no s'havia produït, mentre la reforma pactada entre la posició demòcrata i els elements més evolucionats del franquisme definia una nova realitat política. Addicionalment, el redreçament de la identitat catalana a la fi del franquisme coincidia amb un moment de reformulació de la mateixa idea d'identitat,
tal com ho propiciaven les teories del filòsof francès François Lyotard, que a les pàgines de la condició postmoderna certificava la dissolució del lligam social i el pas de les col·lectivitats socials a un estat d'una massa composta d'àtoms individuals. L'any 80, la coalició Convergència i Unió, que encapçalava Jordi Pujol, guanyava les eleccions autonòmiques i iniciava una nova etapa de domini nacionalista en el govern de la Generalitat, que trencava amb l'absoluta hegemonia de l'esquerra que havia tingut no tan sols durant el règim de l'oposició al franquisme i també en el món de la cultura, sinó també en el trienni 1977-1979. Els socialistes, tanmateix, van mantenir una destacada presència i no tan sols guanyaven una rere l'altra les successives eleccions espanyoles, sinó que també van consolidar un sòlid poder municipal que tenia en Barcelona el seu vaixell insígnia. Les corresponents polítiques de cultura d'uns i altres eren també distintes. Mentre que des del govern de la Generalitat s'impulsava una política de recatalanització particularment evident en la primera legislatura, amb Max Kanner al capdavant de la Conselleria de Cultura, els socialistes, especialment des de l'Ajuntament de Barcelona, projectaven una profunda renovació cultural per fer de la capital de Catalunya una ciutat cosmopolita. Entre tots dos models es va produir un intens debat en aquells anys. Són els anys en què l'esquerra denunciava l'estancament de la cultura catalana, de la cultura nacionalista, en paraules de Jordi Soler-Tura, i en què es comparava, en paraules de Félix d'Azúa, Barcelona amb el Titanic. L'any 1983, Josep Maria Castellet sostenia per un debat sobre la cultura a Catalunya que era necessari revisar a fons els plantejaments del passat que, a parer seu, estaven abocant la societat catalana a una actitud de defensa i tancament. La seva proposta de democràcia cultural pretenia superar tant la reducció de la cultura a una forma de consumisme indiscriminat com la seva identificació amb el passat o la tradició. Des de l'esquerra es va plantejar una actualització del catalanisme que en alguns casos consistia en una impugnació global del projecte pujolista. És, per exemple, el cas del filòsof Pep Subirós, posteriorment una figura important al capdavant de la cultura en l'Ajuntament de Barcelona, el qual discrepava manifestament de la política cultural del pujolisme, que al seu parer mantenia la producció cultural en el terreny de la cultureta. Igualment, el politòleg Josep Maria Colomer, autor l'any 84 d'un explícit contra los nacionalismos, subratllava l'esvaïment generalitzat del que havia estat el somni vuitcentista, d'una homogeneïtat cultural, i opinava que reduir la cultura d'un poble a un fet merament lingüístic conduïa al tancament i l'empobriment cultural. El mateix Colomer assenyalava que el vell catalanisme havia deixat de ser útil a la societat catalana i definia des d'un article publicat l'any 1984 en el diari El País un nou postcatalanisme multilingüista fruit del diàleg entre cultures, com havia per superar tant les tradicionals tesis assimilacionistes com el segregacionisme comunitari que al seu parer només conduïa a un realçament de les diferències. També els filòsofs Eugenio Trías i Josep Ramoneda afirmaven la necessitat de revisar el catalanisme a partir d'unes noves bases. Trías significativament reivindicava la figura de Joan Maragall enfront a la d'Eugeni d'Ors i preferia, contraposava la riquesa de la paraula viva de Maragall al dirigisme arbitrista d'Ors, justament en un moment en què el govern de la Generalitat s'esforçava per reintroduir d'alguna manera el cànon noucentista. I també Ramoneda, que reivindicava la Catalunya pluricultural i bilingüe, es distanciava de les tesis del nacionalisme, que en el seu parer portaven a l'asfíxia cultural i al provincianisme. Aquestes tesis contrastaven amb la política de fer nació que el conseller Kanner impulsava des de la Conselleria de Cultura del primer govern que presidia Jordi Pujol. Kanner, l'any 77, havia estat cobejat per l'esquerra socialista i comunista i després es decidiria, finalment, per la coalició encapçalada per Pujol. I tenia la voluntat de desplegar un model nacional de cultura que havia de reproduir les estructures culturals dels estats sobirans amb l'objectiu de fer de la cultura l'eix vertebrador de la identitat nacional. El seu ideari contrastava dins la mateixa coalició governant amb les tesis que sostenia Joan Rigol, llavors conseller de Treball. Rigol era certament més receptiu a les transformacions que vivia la societat catalana de començaments dels 80, tant en relació a la crisi econòmica d'aquell moment com també a la profunda renovació demogràfica de la societat catalana. L'any 82, Rigol publicava en aquest sentit un llibre, Crisi País, on oferia una reflexió innovadora sobre quina havia de ser l'evolució del catalanisme, que de fet avançava moltes de les tesis que abans he comentat i que després desplegarien ja a meitat dels anys 80 els teòrics del postcatalanisme, els teòrics de l'esquerra.
L'assany de Rigol, que significativament comptava amb un elogiós pròleg del president Pujol, proposava que el catalanisme polític havia de fer, i cito literalment, una revisió autocrítica aprofundida dels seus plantejaments per acceptar una visió àmplia de la catalanitat que abastés catalans d'origen i d'immigració. El catalanisme polític tenia, a parer de Rigol, la inexcusable responsabilitat d'assumir el pluralisme de la societat catalana. Rigol, a més, endegava una política de consens que concretava la creació el 1983 del Patronat d'Investigació Social, una plataforma de reflexió i debat depenent de la Conselleria de Treball i coordinada per Jaume Lorés, un dels analistes més lúcids del moment, que aplegava intel·lectuals de diferents tendències, alguns també de l'esquerra, com els mateixos Casteller, Ramoneda i Trias. Crec que és oportú esmentar també, d'altra banda, el propi Jordi Pujol com un dels renovadors del catalanisme. Certament Pujol reivindicava amb convenciment la tradicional identitat catalana, però sabia recollir la pluralitat de la nostra societat i adequava el seu projecte de país per poder ser assumit per tothom, en les seves paraules, sigui d'on sigui i vingui d'on vingui. En aquest sentit, al meu parer, la seva acció de govern no va plantejar una mirada introvertida i centrada en les essències immutables de la catalanitat, com l'esquerra del moment va repetir amb reiteració, sinó que va impulsar un model de societat moderna i eficaç que havia de permetre integrar en l'ampli marc de la catalanitat la totalitat de la població catalana al marge del seu origen. La posada en marxa d'una televisió en català de qualitat i volgudament allunyada de tota connotació folclòrica, el desplegament d'un model sanitari ambiciós que es diferenciava de l'anquilosat model sanitari espanyol, la definició d'una escola catalana i en català vertebrada pel sistema d'immersió lingüística o la progressiva consolidació d'una policia catalana sintetitzen l'acció de govern de Convergència i Unió fins a fer-ne, com ha explicat Paula Locascio en un llibre recent, una força política nacional abans que nacionalista. Pujol, de fet, va ser un dels primers a reflexionar en profunditat sobre els canvis demogràfics que en el curs del tercer quart del segle XX van transformar la societat catalana. A finals dels anys 50, Pujol viatjava a Andalusia i Extremadura per conèixer de primera mà les causes de la migració i poc després endegava una notable reflexió sobre aquesta qüestió. En els seus textos, Pujol presentava la seva idea d'integració al voltant de l'afirmació, després tan repetida, que català és tot home que viu i treballa a Catalunya. Amb aquesta afortunada definició, Pujol caracteritzava la seva actitud d'acolliment, de servei i d'integració, amb l'objectiu de crear una comunitat que no serà la nostra tradicional, deia, però tampoc subratllava, no pot ser híbrida. Es tractava ni més ni menys que de construir una nova comunitat catalana que inclogués plenament la immigració. Aquest va ser el relat que posteriorment Pujol va iniciar l'any 80 la seva tasca de govern, després de guanyar contra pronòstic les primeres eleccions autonòmiques després de la dictadura. El seu ideari recollia també els arguments tradicionals del catalanisme, reivindicació de la identitat catalana, impuls de la modernització d'Espanya i un actiu europeisme. Són les claus, de fet, del seu èxit i que determina els 23 anys de presidència de Jordi Pujol. El progressiu esgotament d'aquest programa també explica el defalliment de la coalició nacionalista a partir de 1995, any en què perdia la majoria absoluta en el Parlament català. La cultura va ser, de fet, però, un dels àmbits en què l'esquerra, des de ben aviat, va plantar cara a l'acció de govern del pujolisme, que va tenir en un ampli sector de la intel·lectualitat catalana una ferma oposició. El mateix Pujol havia intentat, de fet, apropar-se en diverses ocasions a aquest sector del món de la cultura i, en particular, al Col·legi de Filosofia, en aquells moments, indubtablement, el col·lectiu amb major capacitat innovadora dins el panorama cultural del nostre país. Va ser molt comentada en aquell moment la demanda del president Pujol a Xavier Robert de Ventós, destacat membre del col·legi, per esdevenir un nou ors. Fot aquest oferiment cert o no, el que ha quedat documentat és el discurs en què el president Pujol obria el curs 81-82 del col·legi, en què, després d'exposar la seva preocupació per l'existència d'una profunda crisi de valors, manifestava la necessitat que el país tingui una vertebració espiritual que, segons subratllava, només aconseguirem a través de les idees i la sensibilitat. Aquesta demanda de col·laboració rebria una resposta negativa a principis del 82, però el president Pujol encara insistiria en el seu apropament a la intel·lectualitat progressista del país quan l'any 84, després d'obtenir la majoria absoluta, nomenava Joan Rigol com a conseller de Cultura. El pacte cultural, impulsat per Rigol, obria les portes a una política d'enteniment entre el nacionalisme pujolista i la intel·lectualitat d'esquerres. Rigol nomenava un consell assessor, també amb Jaume Lorés com a secretari, i on eren representades les diferents tendències del món cultural català.
La política d'entesa del conseller, tanmateix, defallia ben aviat enmig d'un escenari polític de progressiva desconfiança entre uns i altres, particularment arran del cas Banca Catalana i també del creixent ofec financer de la Generalitat. Rigol dimitia com a conseller de Cultura a finals del 85 i la crisi del Pacte Cultural obria definitivament la confrontació entre nacionalistes i socialistes que en endavant impulsarien una política cultural alternativa a la de la Generalitat mitjançant les institucions que controlaven i molt particularment a través de l'Ajuntament de Barcelona. La designació de Barcelona com a seu dels Jocs Olímpics del 92 va accentuar la implicació de la capital catalana en l'àmbit cultural segons un model que relligava la reforma urbanística de la ciutat amb una política cultural basada en les grans obres, les institucions emblemàtiques i el foment d'una cultura de masses lúdica i participativa. Barcelona aprofitava els Jocs per promoure entre 1988 i 1992 l'anomenada Olimpiada Cultural com una plataforma a favor de la cultura creativa de la ciutat per renovar els seus centres culturals que abastava des del MACBA fins al CCCB. Pasqual Maragall, alcalde de Barcelona entre 1982 i 1997, va ser el dirigent socialista que millor va representar el sentit d'aquesta Barcelona metropolitana i capdavantera de Catalunya que ell mateix es va encarregar de definir com l'altra capital d'Espanya. Maragall impulsava la transformació de Barcelona com a centre de creativitat i de difusió de cultura amb l'objectiu de fer-ne una ciutat cosmopolita. L'anomenat esperit del 92 permetia a Maragall desplegar un relat distint al del pujolisme. Catalunya és una nació que pertany en passió a Espanya, proclamava el llavors alcalde de Barcelona, mentre desplegava un discurs regeneracionista que pretenia la refundació d'Espanya a partir de la perifèria.